esteu una sèrie de la seva organització. Què fem avui? Què estem celebrant? Estem celebrant el Dia Global per la Biodiversitat. És el 5è any des que va començar el conflicte de Darfur i el que volem denunciar és que la població civil està patint greus conseqüències arrel d'aquest conflicte i que els principals afectats són els menors. Estem parlant de 4 milions de persones afectades pel conflicte, que són desplaçades internes, que són assassinades, que són violades, que són reclutades com a menors soldats, etc. D'aquests 4 milions de persones afectades, la meitat són nens i nenes, que estan visquent en camps de refugiats i desplaçats interns, que quan surten del camp, les nenes, per exemple, pateixen un greu risc de ser violades, que els nens són reclutats com a nens soldat, que a més viuen en una situació d'inseguretat constant i que no tenen cap sortida de futur més que la violència. De fet, els nens que aquest any compleixen 5 anys mai hauran conegut la pau en el seu país, mai. O sigui, l'únic que han conegut és la violència i els crims de lesa humanitat que més estan quedant impunes. Per tant, des d'Amnistia Internacional el que estem demanant en aquest 5è dia per Darfur és que es faci pressió perquè el govern de Sudan compleixi amb els acords de pau, que protegeixi la població civil, que desarmi tots els camps de refugiats i desplaçats interns i que desarmi les tropes de Janjaweed, que són les que estan atacant a la població civil, i que la comunitat internacional actuï ja. Moltes gràcies.